continues darrere en COPE Menorca i ara ens xerram de la preocupació en quant a la situació hídrica de Menorca. Segons les darreres dades facilitades, Menorca estaria en escenari de prealerta per sequia amb un 51% de les seves reserves hídriques ara mateix. I avui, en aquest sentit, hem volgut localitzar els responsables del GOP Menorca perquè mos fagin 2 cèntims de com podem ahorrar aigua a Can Nostra o en el nostre consum del dia a dia. Miquel Camps, del GOP Menorca, què tal? Bon dia i benvingut a COPE Menorca. Hola, bon dia a tothom. Què tal? Bueno, escenari dur, no?, el que afrontam de cara en els mesos de més afluència turística i que, bueno, necessitam més aigua. També en aquest sentit, l'Ajuntament de Mo ja ha llançat una campanya preocupant, no? Sí, la veritat és que l'any passat vam acabar l'aqüífer molt esgotat, també. Va ser un any difícil. Clar, això depèn de dues coses, l'aqüífer. Depèn de que les pluges venguin quan toca i que plogui de la manera correcta com perquè l'aigua se pugui arribar a infiltrar l'aqüífer, que no sempre passa, això. I després de les extraccions que feim, no? L'any passat va ser un any turístic que van tornar a batre rècords de gent i tal, tot això se tradueix en molta més necessitat d'aigua i l'aqüífer no es va recarregar bé. I enguany hem tingut un hivern i una primavera que ha plogut bé per mantenir el paisatge, diguéssim, perquè feia plogudes curtes i freqüents, però no han estat prou abundants com per recarregar l'aqüífer, no? El cas és que ja duim diversos episodis així, de que plou poc, és a dir, ja duim diversos estius que ens trobàvem en aquesta situació, i que damunt, quan plou molt i no s'aprofita del tot aquesta aigua, no? Sí, i això és el que diuen científics que segurament n'anà passant, no? Els escenaris de canvi climàtic que planteja la comunitat científica són de fenòmens meteorològics extrems, és a dir, que pot ser que potser el cap de l'any plou el mateix que ploïa, però plourà d'una manera diferent. Si plou en poques hores, aquesta aigua no té temps d'infiltrar-se, el que fa és erosionar la terra i ens hem de veure cap a la mà. Quan plou fort, l'única manera que tenim d'aprofitar l'aigua és si tenim cisternes. És a dir, si tenim cisternes d'aprofitar pluvials, que hi ha encara moltes cases que en tenen, llavors amb episodis de pluja forta va molt bé perquè la cisterna s'omple ràpidament i llavors tens uns mesos d'una reserva d'aigua que la pots aprofitar, no? Això tant si és la zona urbana com si és al camp, en els aljubs que hi havia al camp, la gent que per aquestes coses sap que el dia que fa una pluja forta no carregues els aqüífers, però sí que carregues els depòsits, diguéssim, de les cisternes. És a dir, se tracta un poc de recuperar el sistema tradicional dels nostres llavis. Sí, és que a més això no és tan difícil a Menorca perquè tots els cascos antics de Menorca, totes les cases tenien una cisterna, perquè això fa 70-80 anys no hi havia aigua corrent a Menorca encara, i la gent funcionava en cisternes. A moltes s'han omplert de bagatge de manera inexplicable, però se poden recuperar, hi ha gent que els està recuperant i funcionen molt bé. És a dir, te dona un suplement d'aigua molt interessant que, a més, si el pots connectar en els electrodomèstics, per exemple, les rentadores, en els termos, funciona molt bé perquè és una aigua que no té calç i, per tant, tracta molt bé els electrodomèstics, els allarga la vida molt de temps, diguéssim, no? Per tant, la gent que tingui oportunitat de reaprofitar una cisterna, que ho faci perquè això cada vegada tindrà més valor. I és que no tinguem la possibilitat de recuperar cisterna, quins consells mos donaríeu des del GOP? Bueno, llavors es tracta de veure quin és el consum més gros que tenim a Can Nostra o quins són els consums més abundants, diguéssim, per veure si podem fer alguna cosa. Un dels consums privats més grossos que es produeix a Menorca són els jardins. La gent que té un tros de jardí, no tothom el té, però la gent que té un tros de jardí, tenir gespa verda tot l'estiu, per exemple, és un consum d'aigua enorme, que no és una cosa, diguéssim, imprescindible que haguem de tenir, i llavors jo a tota aquesta gent els recomanaria que es mirin projectes de disseny de jardins mediterranis. És a dir, en el Mediterrani tenim una jardineria que és preciosa, i es pot fer en plantes adaptades. Necessiten menys de la meitat de l'aigua que necessiten les altres i podem tenir un jardí molt bé. Llavors, la gent que tingui jardins, especialment jardins de gespa, convé que s'ho repensi com més prest millor, perquè, a més, tenir gespa verda en l'estiu no és gens menorquí. A Menorca, al camp, en l'estiu no hi ha gespa verda. Al camp
el que hi ha verd són els arbres i els arbusts, però les herbes són ocres, diguéssim, no? Algú més en la vida quotidiana del dia a dia? Per exemple, l'hora de dutxar-nos o l'hora de cuinar? Bueno, sí, clar, aquestes coses, en estiu fa molt mal dir perquè fa molta calor. Per exemple, la gent que tingui termos de gas, la gent que se dutxa amb aigua calenta tot l'estiu, el termo de gas normalment necessites obrir l'aixeta una bona estona fins que l'aigua calenta arriba a sortir, perquè tota l'aigua que hi ha dins les canonades, diguéssim, no està calenta. Llavors, aquesta aigua que se tira cada vegada que fem una dutxa, si dins la dutxa tenim un perol, la podem recollir i la podem aprofitar. La podem aprofitar per regar, per fregar, per la cisterna del vàter, igualment, que la tenim allà de vora. Això, quan ho fas sistemàticament, és molt significatiu. El cap de l'any és molt significatiu, perquè són moltíssims de litros que si es multipliquen per unes quantes cases, bueno, doncs, són aquestes coses que podem fer, diguéssim, els privats per prendre consciència de que estem davant un recurs que és escàs. Miquel Camps, des del GOP Menorca, mil gràcies per aquests bons consells i bueno, ja xerrarem un altre dia de quines altres més opcions té l'administració per poder fer front, no, a tot el que se mos ve damunt. Avui mos hem quedat sense temps. Miquel, gràcies i bon estiu. Molt bé, gràcies, bon dia a tothom.